Mira Koundé amb Dembélé, Dembélé entra a l'àrea, el xut, gol! Gol! Sense cadena, absolutament desencadenat avui Ousmane Dembélé, partit absolutament imperial de l'extrem del Barça, és la nineta dels ulls en atac de Xavi i avui està responent amb lucidesa, amb determinació, triant bé, percudint sistemàticament, desmarcatge a l'espai que ha vist perfectament Koundé, esprint i canvi de ritme de Dembélé i la Gardel al primer pal, se l'empassa Remiro, que la toca però no pot evitar que la pilota entri a la porteria de la Reial Societat. Gol, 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 gol del Barça. Ousmane desencadenat, Dembélé, Barça 1, Reial Societat 0.